Avui m'acompanya un gran escriptor autodidacte que sap convertir qualsevol relat en un plaer. Va néixer a Artana, Castelló. La seva infància no va ser un camí de roses, ja que les necessitats de la postguerra ho van dificultar. Ha escrit articles, contes, relats, monòlegs i uns quants llibres. Escribir para recordar, Sueños de libertad, Amor otoñal, Cacerías de la sierra i Contrastes de Colòmbia són alguns d'ells. A nivell personal, és molt comunicatiu, cercà i li encanta parlar sobre història. Ell i jo no som família, però en Artana ens coneixem tots i al proposar-me aquest treball, en el primer que vaig pensar va ser en ell. Ara ja no m'enrotlle més, vos deixem l'entrevista. Espero que vos agrade tant com a mi m'ha agradat fer-la. Hola, José. Ens agradaria que et presentaves un poc i que ens contes on vas néixer, quan, com vivíeu així, la teva professió, un poc així en general. Jo vaig néixer en la postguerra, en l'any 42, la guerra ja s'havia acabat. 3 anys. I un pare, des que mi van tenir 2 xiquets que van néixer morts i després vaig néixer jo. I això. Com era la situació social i econòmica de la teva família durant la postguerra i on vivíeu? La situació econòmica era molt deficient, no la meva, sinó la majoria de les cases d'Artana. En Artana passava una cosa molt curiosa, que és que el que tenia horta, pues sembraven. I al sembrar-se no és que foren rics, diners no tenien, però tenien per menjar. Que de guilles, moniatos, tenien oli, i això tenien un estatus social un poc més gran, més alt que els altres que no tenien res. Els que no tenien res s'hi tenien que dedicar a anar a guanyar el poquet que podien guanyar i com menjar també n'hi havia poc, passaven moltes penúries. Però els que tenien alguna cosa de terra, això no passaven tanta penúria. Tenien més marge per viure una miqueta millor. En canvi, després la cosa, a poquet, han anat equiparant-se perquè va passar que per viure, per menjar, tenies que tindre gastar una casa i després per viure necessitaves diners, perquè en diners compraves. Sí. I a l'hora de menjar tampoc podríeu consumir aliments cars, no? No, el menjar és molt rudimentari i sempre el mateix. Se gastava molta queriguilla, que era molt barata, se gastaven moniatos i el guisat, la carn, la gent, alguns tenien carn perquè mataven en casa un pollastre o mataven un conill, però és que de la classe pobra que diem entonces no menjaven prou. I carn millor de menjaven quan ja van passar uns anys, 7 o 8 anys de la postguerra, ja una vegada a la setmana. O sigui que el menjar era molt poqueta cosa. Avui en dia hi ha moltes opcions per estudiar, graus, carreres, etc. Però en aquells moments no hi hauria res. Tu què vas estudiar i fins a quina edat vas estudiar? Jo vaig estudiar fins als 12 anys, però fins que no va passar almenys fins als 10 anys, 8 o 9 anys, jo quasi no sabia res. Jo només passava a la llau. La llau era que teníem un llibret que era de la O a la U, de la A a la U, i era el llibret de la llau. I jo sempre passava a la llau, perquè passava una cosa molt curiosa, que és que en aquella època els mestres tenien més interès dels que tenien alguna cosa. Els que tenien alguna cosa tenien una miqueta més d'interès dels que no teníem. I els que no teníem, com no podíem fer-los ningú present ni ningú regalat als mestres, doncs no tenien un poquet apartat. Jo fins als 9 o 10 anys quasi no sabia res. El que passa que he tingut sempre molta afició a llegir. Jo he anat pel carrer quan anara, i entonces jo havia un paper en terra escrit i me'l ficava al bolsillo i el llegia. M'agradava llegir. I a dia d'avui encara m'agrada. Una cosa que tinc que m'agrada. Com era la vida de poble en aquells temps? La vida en aquells temps el poble estava en una
situació econòmica que no podia la gent expansir-se com ara. Festes quasi no se'n feien, eren festes molt rudimentàries, festes de... no com ara que feu bous i feu ball, no. La vida en aquell temps era una vida molt fosca. La gent, a part tampoc no podien exterioritzar, perquè les dictadures, seguint de la tendència que siguen, no pots exterioritzar les teues opinions, els teus sentiments, i estaven un poc cohibits, per això dient que l'Espanya en aquell temps era una Espanya negra, estava fosca, però no és perquè fos una dictadura d'aquest costat o d'un altre, les dictadures són així. En el temps lliure, com vos entreteníeu? Tenies alguna afició en concret? En el temps lliure, quan érem xiquets, la nostra distracció era jugar al camp de futbol, quan el vam fer, i la nostra distracció dels xiquets d'aquella època era, com no hi havia tele, no hi havia ràdio, no hi havia res, els xiquets d'ara que se queden en casa, en la consola i en l'ordenador i tot, entonces els xiquets al carrer. Anàvem a la costera a fer rinyes, que diem, anàvem a l'hort a fer maleses, Ara de tecnologia, res. De tecnologia, res. Ni de tecnologia, ni d'electrodomèstics. Era anar quan no hi havia res. Després hi ha unes preguntes que t'explicaré. Això és la distracció nostra, era una distracció que no... Això sí, ens relacionàvem molt, no com ara que millor vas pel poble i quan ve la primavera, estem curs la primavera i no veus a ningú. En aquella època els xiquets ens criàvem tots molt vestidets i... En quant al tema de l'amor, et vas casar d'immediat i a quina edat vas tindre fills? En el tema de l'amor, jo me vaig enamorar molt prante de la meva dona. Mira, si me vaig enamorar prante, jo tenia 16 anys. I ella en tenia 13. Ella anava a escola. Jo tenia 16 i ella anava a escola. Però jo sempre he sigut una persona molt inquieta. I com també vaig anar 3 anys a Madrid, de quan ja tenia de 12 anys per amunt, vaig anar 3 anys a Madrid, a l'eixir de casa, la meva mentalitat no és igual estar en un poble xicotet sempre que i com jo vaig anar a Madrid, estava més, no és que per dir, però estava més obert que molts del poble. I entonces, als 16 anys, ja li vaig tirar els tejos a la que va ser la meva dona i mos vam fer nòvios. I a quina edat te vas casar? Jo me vaig casar als 20... encara no tenia 25 anys. I fills? I fills ja vaig tindre 4. L'any de casament va néixer Nieves. A l'any de casament va néixer Nieves. En 24 anys. En 25 anys tindria jo quan va néixer Nieves. Les desigualtats entre homes i dones com evolucionaven? Entonces la dona no valia més que per estar en casa i per procrear. No, la dona no tenia ni vot ni veu. No és tant la dona, a part que no tenia vot, la dona no podia votar. I per ella voler fer una gestió del que fora, havia de firmar l'home. Perquè ella no tenia... No podia fer res. Dependia molt de l'home. Entonces, claro, què passava? I això és l'evolució que hi ha hagut. Com la dona dependia tant de l'home, i l'home se feia cada vegada més gran, ell s'autofeia més gran. I la dona cada vegada més xicoteta. I ara què ha passat? Que a la dona donar-li els drets que li corresponien, per votar, tot el que li correspon. Entonces, què passa? Pues entonces comença a ramalar que tenien els homes de machisme. Perquè el machisme el portava perquè tu te creies ser més que la dona. I la dona ara com s'ha equiparat, pues entonces quan venen coses que estan passant que rares. Una vegada casat, continuaves treballant de mares que treballaves al principi?
Jo al principi, ja t'he dit, vaig anar 3 anys a Madrid a fer rajoles amb els meus pares i després me vaig dedicar a fer gavells. Fer gavells era una activitat, fer male a la muntanya, fer brossa a la muntanya, que es portaven a onda als taulellets colors en niña. Després me vaig fer obres de camp. Anava a l'obra de camp a fer parets als tarongers. Després me'n vaig anar a la mili. Quan me'n vaig anar a la mili, que vaig estar 2 anys en l'Àfrica, al tornar a casa me vaig casar i vaig seguir d'obrer i després me vaig tenir una ocasió de fer-me panader. I vaig ser panader 8 o 9 anys, panader, a Artana. I després de panader vaig tornar a l'obra, l'activitat de l'obra, però no l'obra de camp, sinó l'obra ja a fer cases i a fer viviendes i coses d'aquestes. Com era la casa en la que te vas independitzar? Quines condicions tenia? Pues la casa que quan me vaig casar, jo tenia ahorrades, o quan me vaig casar, 25.000 pessetes, que són ara 150 euros, són 150. No sé com va això jo. 150 euros. I vaig comprar una caseta que només era una cosa diàfana, no hi havia res. Una caseta que no hi havia ni aseo. L'aseo i la cuina estaven tots junts. L'aseo era un comú. Saps el que és un comú? Però està obert, no? Està obert. No hi havia àvia, no teníem àvia en la casa. I vaig comprar la caseta i mos vam ficar a viure allí. Electrodomèstic ni un. Electrodomèstic ni un. Me la vam amoblar com vam poder, perquè me vaig empenyar en 25.000 pessetes més per comprar el llit, 2 cadires i una taula, i a l'any. I després, a poquet, me vaig fer un foguer que la meva dona li sabia, un foguer que es de botelleta xicoteta, de gas. Això era el primer electrodomèstic que va vindre a ma casa. Claro, com ja jo anava treballant, i treballant Pures Nobles, que Pures Nobles era una dona d'Artana, que va fer molt el poble, anava a casa i te deia, compra'm una llevadora, o compra'm una tele, i tu dius, oh, una tele de què? No puc. Tu compra-me-la i ja me la pagaràs. I ella te portava la llevadora, o la tele a casa, i entonces te deia, totes les setmanes i m'he de cobrar-te, i te cobrava un duro. Un duro, ja veus, són cèntims d'euro. I tu tampoc li pagaves. Jo el primer que vaig comprar després d'aquest fogueret va ser una llevadora perquè la dona no la llevara. Després una tele, després, en fi, vam anar... Però jo quan me vaig casar no tenia res. A mi personalment m'encanten les anècdotes. Tens alguna anècdota o algun fet rellevant d'aquells temps? Home, anècdotes, clar que n'hi ha la gana, no? Però ara, què vols que te diga? Anècdotes... Moltes, jo tinc moltes anècdotes que no te contaré. La que primer se t'ocorresta. Bueno, te contaré una anècdota que va participar un home del poble d'Artana en Madrid. En Madrid. Se pot dir que és una anècdota perquè va ser una anècdota molt positiva per la gent. D'Artana a Madrid anàvem uns 25. Era un grup de gent que anàvem a Madrid a fer rajoles. I quan vam arribar a Madrid, el grup d'Artana, que per cert que des d'Atocha al rajol que nosaltres estàvem, que dormíem com a gitanos. Era una xaboleta, una caseta, no caseta no, una pallissa. I a l'arribar allí va vindre l'amo del rajolar, el que ens va contratar, a dir-nos que nosaltres no podíem treballar, que ens havíem de tornar a Artana. Però com hem de tornar a Artana si són 25 persones i Artana sense faena, que no tenim faena, ni tenim diners, com hem d'anar a Artana? Diu, pues no me donen llicència per fer l'activitat. I entonces un pare, me recordo jo com si fos ara, perquè jo tenia quasi 15 anys, 14 o 15 anys, diu, m'he a parlar amb fulano. Ese fulano era un home d'Artana que li diem veïnat. Nosaltres no conegut a Caragola, així que presentaven el programa, era un home
Pues no, un home molt polifacètic. M'ho a parlar en ell, que això me té molta influència. I m'ho va anar mon pare, mon tio José i jo, a parlar d'això que vivia a Madrid. Era d'Artana, però vivia a Madrid i tenia influències. I mon pare li va explicar el cas. Diu, mira, mos passa això. Diu, m'ho tenim que anar a Artana. Això era dissabte. D'això n'hi ha a hablar. Diu, vosaltres el diumenge, el dilluns a treballar. Ja, però si l'amo no vol, no li dona llicència, no pot. Diu, vosaltres el dilluns a treballar. I aquesta persona és que tenia molta influència. Aquesta persona és que havia fet la guerra en la divisió azul, en la guerra espanyola, en la guerra alemana, en la guerra mundial. D'Espanya va eixir una bandera que seria la divisió azul i van anar a luchar a Alemanya. I al guanyar la guerra als alemanys, la divisió azul, quan va vindre a Espanya, els que van fer la divisió azul tenien molt de poder. I això va luchar en la divisió sur. Y como van a emplear en los nuevos ministerios, los ministerios de treball, els ministeris, tenia molta influència perquè, segons contava ell, li va salvar la vida al cunyà de Franco. Al cunyà de Franco ell li va salvar la vida. A Serrano Súñer, o crec que era Serrano Súñer. Bueno, i al tenir tanta influència, ell podia dir aneu a postos i a treballar. I així va ser. El dilluns, mon pare va parlar primer en l'amo, que li diem Pablo. Diu, Pablo, el dilluns a treballar. No, que a mi me tancaran. Perquè si havia sigut capità republicà, per això no li donaven llicència. Diu, el dilluns a treballar, que tenim bon respaldo. I així no ho van fer. Em van ficar a treballar i allí no va vindre la policia i no va vindre ningú. És més llarga l'anècdota, però això és el significat. T'ha agradat? Sí, molt. I ara, per finalitzar l'entrevista, podries fer un balanç personal de la teva vida durant el període de la dictadura i dir què és el que més te va impactar d'entrar en un estat de plena democràcia? Pues jo no és que he estat represaliat hasta per estar tancat, això n'hi ha a hablar. Però com jo he sigut sempre un poquet així contestatari, diguem així, que no ha comulgat en les idees que han volgut inculcar-me, sinó que m'ha fet jo les meues idees d'un altre costat. Entonces, el vuelco ixe, des d'aquesta Espanya fosca, a poder anar a votar, per tu decidir el que vols que governe, que tu no guanyes, però està ahí, la democràcia està ahí. Però aquest vuelco va ser molt gran i molt positiu per les meves idees, perquè les meves idees són que se governe dins d'una democràcia, que mane o que governe el que més vos traga. I entonces va ser, aquest vuelco va ser un vuelco per la meva vida molt important i positiu. Pues m'alegre molt. I moltes gràcies. T'ha agradat, no? Sí, molt. Per això. Aquest treball per a mi, més que un treball, ha significat una experiència que mai oblidaré. He gaudit escoltant com explicava cada curiositat que jo tenia. M'han impactat les condicions en què vivien i sobretot la part en què m'explica com vivia quan es va independitzar en la seva dona. En canvi, en altres preguntes, com la del menjar, les desigualtats entre homes i dones, i algunes altres, ja sabia un poc sobre elles gràcies a les classes d'història. A més, no sol m'endur l'experiència, sinó que José també m'ha regalat un dels seus llibres amb tota la seva il·lusió i generositat, ja que m'ha dit que em serviria per aprendre un poc més sobre les condicions en què vivien. Les persones majors valen or, però així et deixa un fragment del seu llibre que no li falta raó. Espero que hagis gaudit tant d'aquesta entrevista com ho he fet jo. Gràcies.